Mentides als dies, mentides als anys, els temps de silenci i els de soledat. Mentides als barris, places i mercats. La meva dedicació a Benigànim sempre ha sigut d'una forma desinteressada, com ho penso fer a partir d'ara també. Al futur dels pobles i a la gent del camp. Mentides als joves, obrers i estudiants, a les seues lluites i als vells milicians. Pues no li donen a l'empresa més barates perquè resulta que l'empresa a la que l'han donat la feien mes i mig. I me dono compte que han passat 2 anys, no és que no l'ha fet en mes i mig, és que quan l'han començat porten 4 mesos i que no l'han acabat. Mentides als presos i als represaliats, i a les esperances dels afusellats. Tot era mentira al país dels farsants, fins que la veritat ens esclata a les mans. Que soc una persona inquieta, com m'ho varen dir, el meu cap ja no para de pensar. Bueno, i què fas? Soc un covarde, m'ho dixe. Me vaig plantejar com un tren que passava per davant de mi i no sabia què fer, si l'agarrava o si no l'agarrava. Pensava, bueno, si no munto aquest tren, a lo millor d'ací 4 o 5 anys, tinc 54 anys, ja ho diu José Luis, d'ací 4 o 5 anys és possible que m'arrepentisca, que covarde he sigut. I si l'agarre, doncs no se me pot portar. Però bueno, ho podré comprovar, i entonces me vaig il·lusionar i dic, bueno, doncs vaig agarrar aquest tren. Van fer eleccions i la van derrocar, i la gran mentida torna a començar. Me vaig decidir i vaig donar el pas avant. Concretament, el dia 21 de gener ja els vaig dir als nostres amics, als regidors actuals, els vaig dir, bueno, ja podem comentar-ho, és un bon dia, el dia de la Beata, que mos assistisca i en la nostra il·lusió i les vostres ganes dedicarem a intentar portar-ho tot avant.